Hola, benvinguts als divendres de queda de la DEO Empordà. Soc la Yolanda Bustos, cuinera empordanesa, i durant una sèrie de programes que us anirem oferint farem diferents maridatges entre la cuina, alguns plats que us proposaré per lligar amb dos vins. I en aquest cas els tenim aquí a punt, que ara els anirem a obrir abans de començar a cuinar perquè es vagin oxigenant. Doncs avui tastarem aquests dos vins. Tastarem el Nereus negre, de garnatxa negra, de l'AV Bodeguers, d'aquí a Vilamaniscle, que està a peus de l'Albera. I llavors tastarem també el rosat a l'Amic, del Clos d'Agon, que està a peus de les Gavarres, a Calonja. Els obrirem tots dos perquè es vagin oxigenant i es vagi ambientant. Bé, aquest Amic està sensacional perquè és una garnatxa negra, és igual que l'altra garnatxa negra, la mateixa varietat, però aquí al celler del Clos d'Agon, que està a peus de les Gavarres, com he explicat, doncs clar, quan acostes el nas és com si entressis directament a les Gavarres, perquè s'hi nota tant com la cirera d'Arbós, el romaní, totes aquestes aromàtiques, no? I són sensacions, vull dir que pels que no heu estat, realment sembla que estigueu allà, és mimètic. I de gust és... Jo sempre dic que no cal que pensem en el vi l'hem de sentir, vull dir que s'ha de sentir que és amb el que et lliga, amb el que et marida, el que et fa pensar, no? I realment és això, sembla que estigui allà envoltada de llentiscles, de la cirera d'Arbós, ben bé com ara quan agafo el cistell i em vaig a buscar bolets, no? Sembla això, no? Entrar a les Gavarres, allà al costat de casa. Doncs jo em quedo amb la copa amb aquest rosat i mentre cuino, perquè així hi ha més alegria quan cuinant amb una miqueta de vi. És com aquell que n'hi ha que es posa amb la música, doncs això seria posar-te el vi per cuinar, també amb la mateixa harmonia. I llavors el que faig és deixar aquí per després a taula el rosat i agafo el negre, el Nereus, perquè així també es vagi oxigenant i després el tindrem a taula a punt. Bé, ja tenim els vins oberts, important, i ara us vaig explicar una mica el que farem avui a la cuina per acompanyar aquests dos vins i que lligui tot. Doncs he pensat a fer una recepta amb xampinyons. Xampinyons farcits de llenties i formatge de cabra amb una base de moniato i magranes. És molt i molt de tardor. I per fer-ho, farem servir aquests xampinyons, que veieu que són com més marronets. Són xampinyons que es diuen la varietat Portobello, que és una varietat així grossa, que ens va molt bé per farcir. I llavors utilitzarem llentia, que és aquesta llentia que ja tenim bullida també. La podeu fer servir també de pot, però que sigui bona, vull dir que sigui artesana sobretot. I llavors tenim uns moniatos que ja hem escalivat a la llar de foc, tenim una magrana, i llavors d'aquestes verdures que les sofregirem. Tenim pebrot, tomata, ceba, una mica d'all i una miqueta d'aquest pebrot xoricer també. I el formatge de cabra. Aquí d'herbeta jugaré una mica amb la pimpinella i les flors de romaní. Així unes herbetes de bosc també que li van molt bé al vi i a la recepta. Bé, el que hem fet ha sigut engegar el forn, això primer de tot, mentre anem elaborant que es vagi escalfant. A 180 graus està bé el forn. I el que farem primer de tot és treure-li els peus als xampinyons. Farem una mica de lloc i així tindrem espai, la copa aquí al costat, la copa de vi, i posarem tot per aquí a la vora i ens acostem a aquests xampinyons. Aquí el que hem de fer és treure-li el peu, surt molt fàcil, vull dir que només fent així ja surt sol. I sobretot que siguin això, una mida així grosseta per poder-los farcir amb comoditat. Si no trobeu Portobello poden ser també els altres bolets.
I també queda molt bé amb un bolet, que segurament encara els veieu molt a Bosch, que són els apagallums, que són aquells que tenen forma de paraigües, una mica tancadet, doncs aquells també van molt bé per farcir. I també podrien ser bons per a aquests plats, Doncs aquí traiem, veieu? Queden aquí com barquetes. I ara això el que farem és picar-ho. Picarem els peus dels xampinyons i després també picarem totes aquestes verduretes per fer el refregit aquest amb les llenties. Tallem ben petits els xampinyons. Pensa que tot ha d'estar tallat petit, ha d'estar com la llentia gairebé, perquè així llavors ho trobem tots els sabors ben uniformes. I he escollit precisament una recepta amb bolets, com és aquest xampinyó, tot i que aquest és de cultiu, però com podem fer servir algun bolet silvestre, però sobretot perquè els dos vins estan a peus un de les Gavarres i l'altre a peu de l'Albera, no? I és terra boletaire, vull dir que millor encara, millor s'hi diu. Ara agafarem la paella per anar posant tot el que anem picant. Aquí, i ho anem abocant tot aquí i tot ben picadet farem el sofregit. Agafo també el pebrot. Es tracta de donar-li les llenties una miqueta com aquella xispa de llenties amb xoriço o alguna cosa així, per això hi posem també herbetes i les verduretes i això, i perquè no perdi l'essència de la tradició, Vull dir, per més que ens inventem receptes a vegades, no? Vull dir que llavors sempre ha de tenir una mica aquell gust de la tradició, no? El mateix que ens passa amb molts vins, no? Que ens ha de connectar amb un origen. Aquí tallo una mica d'aquest pebrot, que és un pebrot xoricer. En tallo una miqueta. També tallaré mitja ceba de Figueres. Aquí, ben petita. I anirà tot picat i ben sofregit. Continuem amb el pebrot, també. Tenim aquests... un tallet petit. Mig pebrot està bé. I també el mateix, el tallem així tot ben fi. No cal que tingui una forma regular, però que sí ha d'estar tot ben picadet, així. Agafem la tomata. Tomata, una d'aquestes de penjar, d'aquesta mida, aquestes van perfectes, I també la tallem així i li traiem una mica la pell, perquè així després no li trobem. O li podeu posar, Vull dir que això... Li traiem la part aquesta més gruixuda de la pell. Molt bé. I ara només ens falta d'aquí l'all. Hem de posar aquest gra d'all també, que li acabarà de donar el gust aquest del sofregit de la llentia. I també picadet ben petit. Posem una mica d'oli. Aquí. Sabeu que hi ha molts cellers que es fan també el seu oli, Vull dir que quan compreu vi, doncs també està bé lligar-ho amb l'oli. I el posem aquí al foc, que sofregeixi una miqueta. I llavors li posarem les llenties i mentre... Després d'obrir-se encara et diu més coses. Sabeu què em diu? Que li falta romaní. Moltes vegades passa això, És l'avantatge de cuinar amb la copeta de vi al costat quan estàs fent el plat, perquè llavors el mateix vi ja t'està explicant coses, no? I m'està dient que li falta una miqueta de romaní. Per això agafaré unes floretes de romaní i les posaré també aquí perquè ja vagin desprenent la seva aroma. I les posarem també per aquí així. Posem una mica
de sal, així, un xic de pebre, i ara ja hi posem les llenties. Quan ja està així una miqueta potxadet, doncs llavors ja hi podem posar aquí totes les llenties. Així. Doncs ara veiem que estan una miqueta així seques, que els hi falta una mica de suquer, i el que farem és que els amollarem, en comptes de posar-hi aigua, ja que tenim el vi obert, doncs jo el que faria és posar-hi unes gotetes de vi. Res, un rajolí. Ja tenim les llenties a punt, estovadetes amb el sofregit, i ara ja estan ideals per poder-les manipular, per poder-les farcir. Poso aquí sota el drap. I ara ja estan a punt per farcir aquests xampinyons. El que farem és agafar una safata que tingueu perquè pugui entrar al forn. Aquí en tenim una. I posarem els xampinyons directament. Així. Aquests són grossos, vull dir que més o menys calculeu les racions segons si feu un entrant, un segon. I hi posem una mica d'oli, val? Els hi posem una mica d'oli, sal i pebre. Així. Una mica de pebre. Que estiguin amanits. També es poden com precuinar una miqueta abans, però jo m'estimo més tot junt, perquè realment aquest bolet es pot menjar així una mica cruet. Si feu servir un altre bolet, és millor que el cuineu una miqueta abans, val? Perquè necessiten estar una mica més cuits, perquè els bolets sabeu que crusos són indigestos. I llavors ara aquí el que hem de fer és omplir aquests xampinyons. Agafo aquí la cullera. Ara agafem el formatge aquest de pasta tova, un formatge cremós, i el que farem és posar-li així tot damunt, sense la pell, i posarem tot damunt aquest cremoset. A més, els formatges també, així en combinació amb les llenties i el bolet, doncs també s'hi addiu. I és tota aquesta part làctica cremosa també, que amb aquests dos vins que hem escollit avui també li queda bé. De fet, el rosat també del clos de gon, una miqueta d'aquesta textura. No sé si heu menjat mai el formatget, diguéssim, que és el vegetal, que és de les malves, que fan un fruit que és com molt mantegós, doncs també em porta una mica també aquest vi. Posarem tot així. Aquí una mica d'aquest formatge i que ens anirà bé per després tot això que baixi, que gratini i que ajudi a coure també el xampinyó. Doncs ara cap al forn. El forn ha d'estar entre 180 i 200 graus. Us coneixeu el forn de casa vostra, ja sabeu, I 10 minuts. En 10 minuts ja estaran a punt, que estiguin ben gratinadets. Mentre s'acaben de fer els xampinyons, el que farem és seguir amb el plat fent l'altra preparació, la segona preparació, que és la que ha d'aguantar la base dels xampinyons. I mentrestant el que faria també és posar-me el segon vi, que és el Nereus que hem obert abans. Doncs posarem també una mica de Nereus i així. No sé si vaig escoltar un dia a la Conxita, en Ferran o a l'Ave Bodeguers que deien que el vi ells l'entenien com la joia de viure. I jo crec que també el vi és la joia de la cuina. Vull dir que realment ens inspira a tantes receptes, molts dels plats que a vegades faig venen només de posar el nas a dintre la copa. Vull dir, és màgic, el que inspira. I aquest mateix és com una altra vegada entrar al bosc, aquest cop a l'Alt Empordà,
a les Alberes, amb un paratge natural increïble i on es nota molt la flor de la cirera del bosc, el llentiscle, el romaní una altra vegada, o sigui que li anirà genial amb els xampinyons, vull dir, és que li va superbé. I a més, amb aquest toc de fruita vermella, com hem dit, de l'arbós, i també li posarem magrana, perquè amb la magrana també trobo que la joventut del vi, aquest punt tànic, doncs també ens hi pot combinar bé. I com dèiem abans, t'acaba demanant ingredients. I ara el tas d'aquest vi també m'ha portat una planteta, que no sé si coneixeu, que és la pimpinella. La pimpinella fa com una escaroleta així entremig del bosc i també surt molt a les vinyes i així. I té un gust com de nou verda, no? Però alhora fresca. I aquest també li posarem pimpinella també en el plat. El moniato aquest està escalivat a la llar de foc. Mentre tenim la llar de foc encesa, doncs els emboliquem amb un paper d'alumini i els deixem allà, que estiguin. I si no teniu llar de foc ho podeu fer també al forn, l'únic que s'han d'estar una estoneta. I aquí només el que hem de fer és això, treure-li la pell, que surt superfàcil, i ara els triturarem, o sigui, ha d'estar super tou, veieu com està aquest moniato, que està ben i ben tou. I llavors, així escalivat, també té un punt també com de fum i ens va molt bé per combinar el plat de tardor. Agafem un pot de túrmics i amb la cullera mateix agafem i ho posem aquí. El que vull és que tingui aquesta textura cremosa, llavors ho posem aquí i l'amanim. Està així, està cremoset, però això, com que volem la textura cremosa, ho passarem tot pel túrmix. Ara només cal amanir-lo, aquest moniato, i el que farem és posar una mica de sal, un xic de pebre, així, i posarem també unes gotetes d'oli, perquè volem fer com una mica una emulsió, per posar ben bé a sota els xampinyons. I llavors també una mica d'aigua, tot ho fem a miquetes, aquí. I aquí li posaria un toc de bosc, que és amb les granetes de ginebra. Tinc aquí els meus rams comestibles i això si en teniu bé, si no, us ho estalvieu, però fa com aquesta mena de pebre rosa i que és molt aromàtic i li dona un punt com de resina, i trobo que amb el nereus, amb aquesta garnatxa, li queda superbé. Agafem el túrmix també i farem aquesta emulsió. Així. Ja ho tenim. Mireu quina textura que té. Ha de ser així, com ha de quedar. El posarem aquí. I ara només ens cal fer la vinagreta. Fer una vinagreta que la farem amb una mica de confitura, en aquest cas és de fruits de saüc. Aquesta me la faig jo mateixa, però la podeu comprar si teniu de mores, perquè a vegades la de saüc costa una mica de trobar, i la podeu fer servir també de mores o d'algun fruit negre. És molt senzilla de fer, Posarem aquí dintre un parell de culleradetes i ara aquí posarem una mica de vinagre, un vinagre de garnatxa també, i fem una vinagreta tradicional, l'únic que té la base de confitura, que és la que ens dona també aquests records després de les notes que li hem trobat en el vi. Així, hi poso una mica d'oli. I aquí no hi posarem sal, ni pebre, ni res, tot l'altre ja té. I barregem bé, molt barrejat. I això serà just pel final, acabar de servir el plat. Així, ben emulsionada. I ja tenim els ingredients tots a punts, ara amb els xampinyons, per poder-los servir a taula.
ja estan acabats. Molt bé. Doncs mireu com han quedat. Aquests xampinyons han de quedar amb el formatge així una mica gratinadet per sobre i ara ja estan a punt per emplatar. Amb tots els ingredients ja aquí col·locats i a punt, el que fem és anem a emplatar. Tinc aquest plat que tot és Empordà quilòmetre zero, i tinc el plat de la Bisbal, de la Nic, que fa una ceràmica increïble, i ho emplatarem per aquesta altra banda, vull dir, té dues versions el mateix plat. I llavors aquí el que faré és posar-hi primer el moniato, poso aquí un llit del puré de moniato, aquesta base cremosa, així. I aquí posarem, doncs jo crec que sent un entrant podem fer 3 xampinyons per persona. I el tercer. Agafem aquest. Ara per aquí sobre li posarem la magrana, que ja la tenim aquí desmicolada, que això són com aquestes perles. M'agrada molt la combinació de les llenties amb la magrana. No sé, perquè quan me faig les amanides també me n'hi poso. I a més aquí ens va genial perquè amb el rosat, doncs ens recordeu que també hi trobàvem aquell punt de magrana. I el que farem és posar-hi aquesta vinagreta, li posem una mica per sobre, així, res, un puntet només. I posarem fulles de pimpinella, aquestes fulletes petites, que ens donen aquest gust com de fruits secs tendres. Totes aquestes herbes, si no les teniu, perquè jo entenc que a casa, i més ara que ens deixen sortir poc, que estem semi-confinats i tot això, doncs que no... Però si no en teniu, doncs tampoc passa res, les podeu estalviar, Vull dir, o posar, doncs, per exemple, aquesta de la pimpinella té gust de nou, doncs li podeu posar també un punt de nous, també, no? Li posarem també una mica més. El romaní sí que és més fàcil, perquè inclús el venen, també, vull dir que, o amb test, si teniu test a casa amb romaní, doncs també el podeu collir d'allà. I llavors aquesta, que també, que si heu anat a bosc o així, veureu que està la cirera d'Arbós, que està ara, la cirera d'Arbós està florit, doncs aquestes floretes, que fa com bombetes, aquestes també es poden menjar, aquestes també són comestibles. No agafeu res del bosc que no sapigueu, ni bolets, ni herbes, ni això, sobretot que ho conegueu bé. I llavors, doncs, aquí ara i amb aquests plats, o sigui, amb aquests xampinyons, penseu que és un plat que tant si és dia fulla, com dia flor, com dia arrel, us va bé, perquè ho té tot, vull dir, té absolutament tot i és igual el dia que sigui, amb qui sigui, que segur que us lliguen superbé molts vins. Bé, ja hem acabat de cuinar. La recepta està acabada i ara ja només toca anar a taula amb tot això. Amb l'amic rosat de Clos d'Agon, de Calonja, recordeu, i amb el Nereus de l'Ave Bodeguers, d'aquí de l'Albera, i amb el vi i amb el plat ens en anem cap a taula, que és on realment es gaudeix d'aquest maridatge, i espero doncs això, que veure-us en propers capítols, que anirem lligant territori, paisatge i vins, i que veieu com un plat doncs, també us pot transportar al lloc d'origen d'on són aquests vins. A reveure!